El 2011 el tren tornarà a arribar fins a Artà. Així ho han assegurat avui de matí els Serveis Ferroviaris de Mallorca en la presentació del projecte. Més de 100 milions d'euros per una infraestructura que els municipis de Sant Llorenç, Artà i Son Servera esperen des que es va aturar el servei ara fa 30 anys. Fa més de 40 anys que cap tren circula per aquestes vies. Comunicaven Manacor amb els municipis de Son Servera i Artà. L'any 1977, la Societat Ferrocarriles Españoles de Vía Estrecha va suspendre en la circulació. Mai més es van tornar a obrir. Des de fa anys, la plataforma en defensa del tren de Llevant es mobilitza per recuperar aquesta via i extendre-la fins a Cala Millor i Cala Ratjada. Però també han sorgit veus en contra. El punt que ha aixecat més polseguera és el de les expropiacions. Ya sabemos que para la vía del tren de 33 kilómetros se tiene que hacer 40 kilómetros de camino de reposición. Más estos caminos dan acceso a fincas que hasta ahora no tenían acceso. Significa que también son motivos especulativos, porque estas fincas después se pueden vender para un precio muy diferente. Molts dels propietaris lindants de la via del tren han tancat, han posat tanques, i supos que els hi sap greu que ara tenir que tornar a obrir. Fins a 187 finques es veuran afectades per aquest projecte, el que suposarà grans canvis a l'entorn de les vies. Va causar un impacte ambiental irreversible, fatal, que és una cosa que no se puede renovar. No mos poden venir a dir que això hi haurà un impacte ambiental irrecuperable, perquè no és vera. Ara, amb el nou projecte damunt la taula, s'obri el període d'al·legacions en què ajuntaments i veïnats han de dir la seva. El recorregut de les vies del tren que unirà Artà a Manacor transcorrerà pel traçat antic i tindrà 35 quilòmetres entre els dos nuclis. Suposarà una inversió de 102 milions d'euros i serà necessària l'expropiació de 460.000 metres quadrats de terrenys adjacents a les vies. Sempre hi pot haver particulars que se puguin veure perjudicats. El traçat de tren és el mateix que antes, però sí que en els costats hi ha indrets on s'han habilitat camins per poder facilitar la permeabilitat de la via. Han d'entendre que un traçat actual no permet passos a nivell. A Artà, el projecte preveu un passeig entre els edificis de l'estació antiga. A més, es recuperarà una antiga construcció dels serveis ferroviaris venuda quan es va suspendre el servei. De vora del cementeri artanenc es farà un aparcament de ferrocarrils i el magatzem s'instal·larà a Son Carrió. El projecte ha estat ben rebut pels batles de municipis afectats. Artà, com sabeu, ha estat un poble que sempre ha reivindicat sempre tota la vida aquesta tornada de tren. Han lluitat molt per aquest tren i a la fi veiem el llum d'esperança que creiem que a la fi se farà. Se suposa que a finals d'any d'aquest any, a principi l'any 2010, se puguin començar o ja s'hagin licitat i s'hagin adjudicat les obres. Definitivament, el tren no arribarà fins als nuclis turístics de Son Servera. Per això es preveu aprofitar i reforçar l'actual bus urbà per unir la futura estació en Cala Millor, Cala Bona i Costa dels Pins.